Avui el que fem és entreguem un informe que identifica l'impacte que tindrà sobre el ciutadà la creació de l'empresa mixta a l'àrea metropolitana i degut a una sèrie d'irregularitats que s'han produït en tot el procés de creació d'aquesta empresa. No? També hem agendat ja una reunió amb el síndic i també tenim obertes reunions i converses amb Fiscalia, perquè evidentment nosaltres diem que estem davant d'un escàndol o d'una estafa i una mica el nostre interès és posar llum allà on alguns hi volen foscor. No? En el marc perquè ens situem, primer de tot dir que ja estem patint pujades de tarifa importants, com han sigut les d'aigües Ter Llobregat, que també es preveuen pujades de tarifa importants en el cànon un cop s'aprovin els pressupostos generals, i que el que nosaltres hem fet avui és simplement identificar el que està passant en baixa a l'àrea metropolitana de Barcelona, però que evidentment podríem ampliar a tot el panorama català i tindríem encara una radiografia potser més esperpèntica. No? Un dels efectes més clars sobre el que això significa és els talls que avui en dia estan patint molts ciutadans. No? A l'última roda de premsa vam destacar que havien passat de 27.000 expedients de tall a 72.000, o sigui, pràcticament s'han triplicat. Això, una imatge pot ser com si tota Badalona es quedés sense aigua durant un any, i per contra, això a l'àrea metropolitana ens trobàvem que Agbar ens presentava fons solidaris en el que al final de 11.000 famílies que s'hi havien d'acollir, amb prou feines s'hi acollien 51 persones. No? En aquest sentit estem també iniciant una línia de treball per caminar cap a una tarifació social i ecològica, perquè no hi hagin talls d'aigua a aquelles famílies que avui en dia no poden pagar, i ja s'han realitzat accions. Fa ben poc la PA, per exemple, l'Ajuntament de Salt va ocupar l'Ajuntament demanant posar fi als talls d'aigua que estaven patint, i evidentment és una situació que es replica a tot el territori, no? I que amb el que avui presentarem segurament s'agreujarà. També ho trobareu a l'informe, és bastant detallat, han participat molta gent, inclús gent molt experta en el camp de l'aigua. Hi ha parts en les que no arribem, no? El que abans estàvem comentant, la invasió de competències que hi ha hagut a la Generalitat i l'expedient d'expropiació de títols concessionals és un element que nosaltres no profunditzem, però que evidentment també té uns costos econòmics. No? De la mateixa manera, la situació irregular en què es troba Aigües de Barcelona, a prop de 20 municipis de l'àrea metropolitana, en el que no ostenta títols de concessió d'aigua, també és molt greu. El que aquí ens trobem que està fent l'àrea metropolitana és intentar regular una situació per la via dels fets consumats. O sigui, davant d'una situació irregular, jo intento generar una jurisprudència que se sustenta en peus de fang. No? Inclús el conseller Santi Vila va reconèixer que aquí el que es pretenia era regularitzar aquesta situació. No? Per nosaltres és escandalós que se'ns expliquin les coses d'aquesta manera, de dir, mira, això no funciona, el que intentarem és fer-ho per la porta de darrere. Després tenim que no hi ha hagut una licitació pública, de cop es fa més evident que Agbar potser no era... que no era la millor empresa, pel que veurem avui està molt clar, i que segurament que no era l'única que avui dia operava, i finalment s'han renovat els contractes a 50 anys a comptar des del 97 d'una forma tampoc justificada. No? Tots aquests elements, com deien, en l'informe els trobareu esmentats, però no profunditzats, o sigui, sí que és possible que més endavant tornin a aparèixer, i us explico una mica el que sí que apareix en aquest informe. No? D'alguna manera, nosaltres veníem denunciant que entenem que no hem de ser demagogs amb la tarifa, o sigui que el servei, per exemple, en alta acumulava un cert dèficit, però que el que demanàvem és fem un debat sobre tarifa transparent, obert, i veiem què és el que estem pagant. I quan el que estiguem pagant sigui un servei de qualitat, trobarem entesa. Quan el que estem pagant són interessos privats o altres coses, segurament no hi haurà aquesta entesa. No? I el que nosaltres hem intentat trobar és què és el que amaga el rebut. No? Els números que veureu, que tenen una magnitud prou important, no analitzen ni els beneficis que avui en dia ja està rebent Aigües de Barcelona per aquest servei, ni tampoc els imposts de societats, que el 75% que una empresa pública no hauria de pagar. O sigui, ja ens hem deixat elements, però tot i això, les magnituds són prou importants. No? El primer element que identifiquem, com podríem dir, com nosaltres diem, el que amaga aquest rebut, és un nou cànon metropolità. No? Aquest cànon s'inicia amb 20 milions, arriba fins a 51, això són pràcticament 1.250 milions d'euros, o sigui, hi ha la xifra que es produiran al llarg de tota la concessió. Això com funciona, perdona? Element, i potser és el més complicat, però també per nosaltres és el més interessant, és com es fa la valoració d'actius.
Per començar, no hi ha cap auditoria externa, o sigui, això són uns nombres que o els acceptes o no els acceptes, que facilita Aigües de Barcelona. No es contempla cap tipus d'amortització, o sigui, tot i que la legislació i el reglament diu que des de fa desenes d'any qualsevol ampliació de les xarxes d'aigua la paguem als usuaris a través de taxes, o sigui, per tant, això retorna en el servei metropolità com a part del nostre patrimoni. Resulta que no tenim cap mena de patrimoni públic en baixa, tot i que portem 140 anys pagant el servei. No? O sigui, a més, com comentàvem, l'ACA ha iniciat un procés d'expropiació i tot i que ells hagin canviat en el redactat del conveni i dels estatuts doncs que ja no hi ha aquesta invasió de competència i fins i tot que ja no hi ha una aportació de patrimoni d'ACBAR, això no té cap traducció en la valorització de l'empresa. La primera pregunta que ens fem és aquesta, no? Com pot ser que si a tu et treuen, per exemple, la planta de Sant Joan d'Espí o ja no és una aportació que fas, això no tingui cap impacte, no? Doncs és molt senzill. Ells el que han fet és anar equiparant el valor de les infraestructures d'aigües de Barcelona al volum de negoci. Calculen un volum de negoci que s'eleva fins a 476 milions d'euros i diuen això és el valor dels meus actius. Amb la qual cosa, com que la meva referència ja no són els actius en si, perquè no s'ha fet cap mena d'auditoria, jo puc anar traient infraestructures que el teu valor sempre serà el mateix. Ens podríem trobar a l'extrem de que Aigües de Barcelona no portés ni una sola infraestructura, però digués que la seva empresa val 476 milions d'euros. És que, a més, aquest valor de 500 milions, com veureu, es fa a través de dos elements. El primer és que s'augmenta per 3 els últims beneficis declarats. O sigui, en l'últim informe que l'àrea metropolitana va trametre a la Comissió de Preus, es marcava que ACBAR tenia un benefici de 12,7 milions d'euros. Doncs ells posen com a punt de partida 37,5. O sigui, jo per començar a calcular el meu volum de negoci, triplico els meus beneficis i a més jo aplico un coeficient per fer la sèrie temporal que jo decideixo i que em permet arribar fins a aquests 476. No? Doncs, per exemple, aquest coeficient, si agaféssim com a referència el mateix coeficient que hem fet servir per Aigües Ter Llobregat, ens donaria un valor d'actius a la meitat. O sigui, no només parteixo d'un punt de sortida en el que jo he augmentat descaradament els meus beneficis, sinó que, a més, la meva projecció temporal no està justificada o, com a mínim, en altres licitacions ben recents, com les Aigües Ter Llobregat, la projecció ha sigut, podríem dir, a la meitat. O sigui, si jo he passat de 35 fins a 476, doncs segurament ens haguessin quedat a valors molt menors. No? I a més, què fan al final de tot? Com que jo tot això ho he convertit en actius, jo incorporo l'empresa de sanejament EMSA, finalment torno a imposar un nou benefici industrial. O sigui, no només pagarem 2 vegades els actius, perquè ara els tornarem a amortitzar, sinó que pagarem 2 vegades el benefici industrial. O sigui,